Bon dia, bona tarda, bona nit i bon derbi que ens espera aquesta nit a Montilivi, Girona-Espanyol. Un dels partits que tots marquem en vermell a la que surt al calendari. Al final no ens enganyem, tots busquem Barça-Madrid per la importància que tenen com a equip, per ser els grans de la Lliga, i també busquem l'Espanyol per ser un derbi en el que hi ha una rivalitat que no para de créixer. Esperem que l'equip continuï donant la bona imatge que vam donar a Sant Mamés, esperem que li puguin donar continuïtat a aquesta bona imatge, a aquell bon joc i sobretot a aquelles ganes i aquella manera de competir que en molts partits no l'hem vist pas. Avui faig un prepartit d'aquest Girona-Espanyol, mirarem com arribem a la classificació, si hi ha possibilitats de sortir del descens, si no hi ha possibilitats de sortir del descens, i mirarem una miqueta baixes, altes, qui recuperem, sensacions abans del partit que tinc personalment, i m'atreviré a fer dos 11s. Intentaré fer l'11 que crec que farà Mitchell i l'11 que a mi m'agradaria veure, tot i que sé que l'11 que a mi m'agradaria veure no el posarà pas Mitchell, ni demà ni en tota la temporada segurament. Sense més, aquí comença els cunyats de Montilivi, anem al prepartit d'aquest derbi, Girona-Espanyol. Doncs vinga, som-hi a fer aquest prepartit, aquest derbi Girona-Espanyol que ens espera aquesta nit. Estic gravant això a migdia de divendres, sé que vaig tard, aquesta setmana he anat una miqueta de cul entre el refadat, per sort ja estic millor. Pràcticament se'm va juntar el postpartit del Bilbao amb aquest prepartit de l'Espanyol. Som-hi, anem a veure, primer mirem la classificació, aquí us la deixo. Al final, com arribem? Arribem doncs aquí, últims, continuem últims, a 2 punts del Levante, que és el que marca la salvació ara mateix. Varios equips a 3 punts, Rayo Vallecano, Celta, Real Societat, Levante a 2, Oviedo ja en descens amb 3 punts, Mallorca i nosaltres amb 2. Continuem sent l'equip més golejat amb 16 i continuem sent el segon equip menys golejador. Portem 3 gols a favor, només porta menys l'Oviedo, que porta 2, ahir li va fer 1 al Barça. Va fer patir, ahir el Barça semblava que l'Oviedo aconseguiria puntuar i tot, però bueno, així és com arribem. Tret de la classificació, bones sensacions pel partidàs que van fer a Sant Mamés. Jo ho catalogo de partidàs directament. Va ser un partit molt seriós en un camp molt important i molt complicat, encara que l'Atlètic no estava bé i va fer unes rotacions que ens van beneficiar realment. Però ens centrem en això, ens centrem en aquest derbi amb molta rivalitat, aquesta rivalitat que s'ha generat contra l'Espanyol. En el que és purament esportiu, doncs tenim les baixes ja conegudes, Abel Ruiz, Víctor Sigankov. A veure, Víctor, no sé, jo crec que Víctor, tant Lemar, que és la següent baixa que anava a dir, suposo que ja fins a després del València, que ve aquell un altre petit peron, no els tindrem. Continuem amb baixes, veiem la de David López, que ja van dir que tenia un mes, fa un parell de setmanes diria que va caure, o sigui que aquest sí que fins després de València segurament sí que no hi és, i veurem. I Donny van de Beek ha dit adeu a la temporada, és rotura de tendó d'Aquil·les, adeu, i a l'estiu, a veure què, l'estiu del 2026, a veure si es prenen alguna decisió i si es pot fer algun moviment. I com a altres, doncs recuperem els 2 expulsats del partit contra el Levante, recuperem a Bitzel, gràcies, adeu, no farà falta tirar del senyor Solís, i recuperem a Vitor Reis. Aquest, sincerament, se'l va trobar menys a faltar per la gran actuació de la defensa. Però bueno, què tenim? Doncs tenim que si guanyem, posant-nos en el cas que guanyem, que direm el partit endavant, que no serà gens fàcil, tenim que segurament no sortiríem tampoc de baix. Segurament guanyant tampoc sortiríem del descens, perquè és això, o sigui, tant Levante, Oviedo, Mallorca, jo crec que algun d'ells sumarà i llavors jo dubto que sortim. Al final necessitarien guanyar i que Levante, Oviedo i Mallorca perdessin. Veig complicat, la veritat. Però bueno, què ens ve? Doncs ens ve un Espanyol que està a tope, ens ve un Espanyol amb molt bones sensacions, només ha perdut un partit de Lliga i va ser contra el Madrid, o sigui, totalment lògic de perdre. Porta 10 gols a favor, 9 en contra, tampoc és que sigui uns números espectacular, però bueno, ja ens agradaria a nosaltres tenir-los. Al final doncs és això, ha fet una mitja més d'un gol per partit, un gol i mig pràcticament, i ha encaixat més d'un per partit. Llavors, a veure, jo continuo pensant el que ja vaig dir. Nosaltres aquest any som el típic equip
que sembla que per guanyar necessitarem fer 2 gols, perquè mantenir la porteria a 0 ens costarà la vida. I si a sobre es ve un Espanyol que està en un moment dolç, que al final és que se li cauen els gols a vegades sense voler, ha tingut alguna remuntada així que ningú se l'esperava. Bueno, ho tenen tot de cara i nosaltres de moment ho tenim tot de cul. A veure si avui s'inverteix la tendència. A veure què passa. I ara sí, m'atreveixo ja, vaig amb els 11. El que penso que farà Mitchell, jo penso la porteria tornarà a Gazzaniga. Jo crec que Gazzaniga després del partit, tornem al punt de partida després de Balaïdos, no? Ha fet un gran partit a Sant Mamés i es mereix continuar, punt, no n'hi ha més, no tens arguments per seure'l. Llavors jo crec que continuarà amb el Gazzaniga i que després del partit contra el València aquí ja sí que suposo que començarà a jugar Livakovic. Veurem si m'equivoco. Què crec que farà Mitchell? Jo crec que Mitchell farà Gazzaniga a la porteria, línia de 4, aquí tenim la imatge, Àlex Moreno, blind francès, partidàs, i ha de continuar sí o sí. I retornarà al lateral dret Arnau. Crec que digue-li càstig, digue-li toc d'atenció, digue-li com li vulguis dir, crec que s'acabarà i crec que tornarà a ser titular. Al mig jo crec que farà la línia de 3 d'Ivan Martín, Witsel i Ounahi, i a davant crec que farà el que veieu, Banat, Bryan Gil i Asprilla. Hi ha 2 coses que no m'agraden, però és el que crec que farà Mitchell. Què no m'agrada? No m'agrada que si tu ara seus a Hugo Rincón després de fer un molt bon partit a Sant Mamés, aquell discurs de que necessites jugadors implicats i tal, doncs al final el jugador diu, hòstia, què més vols, què més he de fer per ser titular? Asprilla, crec, coneixent a Mitchell, que li tornarà a donar una altra oportunitat i jo estic molt cansat de donar-li oportunitats a aquest senyor. Jo no vull dir que no torni a jugar en tota la temporada, però al final aquest senyor ha de començar, doncs el que va fer Sant Mamés, sortir uns minuts i en aquests minuts ha de demostrar que vol ser titular. A mi a Sant Mamés aquest tio amb els, no sé si va jugar 10 minuts, una cosa així, 10-15, a mi no em va demostrar ni tenir ganes ni res de res. Llavors jo crec que no s'ha guanyat la titularitat i jo no és l'11 que faria. Dit això, si fem aquest 11, la defensa la veig prou bé, l'únic que em patina 100% és Asprilla. És l'únic que em patinaria 100%. Al final tens al mig del camp, que en principi ha de ser el teu de gala, Ivan Martín, Witsel, Ounahi. Ja veurem quan es recuperi Thomas Lemar, com l'encaixem, però jo crec que aquest trio aquí al mig serà el més utilitzat per Mitchell si no hi ha cap canvi de sistema. Veurem què fa el bo de Mitchell. I ara passo en el meu 11, que ja us anticipo que és un canvi bastant fort i que dubto molt que Mitchell ho faci. Per a mi m'agradaria molt veure aquest equip com jugaria a futbol i quina idea es plasmaria i com ho plasmarien en el camp. Ja ho he adelantat per Twitter, si em seguiu ja més o menys l'intuireu. Què faria jo? Doncs jo faria Gazzaniga a la porteria, torno a dir, i aquí sí que estic en això, no tens motiu per seure'l després del partidàs que va fer a Sant Mamés, i continuo amb la línia de defensa. Jo faria línia de 5. Jo crec que hem de guanyar solidesa a darrere. Un cop guanyem solidesa a darrere, aconseguim fer alguna porteria a 0 que ens costarà la vida, llavors ja l'equip es sent com més segur i ja potser pots tornar a intentar jugar d'una altra manera. Però a veure, que jugar amb 5 defenses ja ens van demostrar a l'època Machín que no és ser defensiu. Al final, jugar amb 5 defenses, si els 2 dels laterals no són laterals, que són carrilers, no és que sigui un joc defensiu, ni molt menys. Llavors, jo què faria? Aquesta línia de 5 que veieu en la imatge. Àlex Moreno, blind, francès, perquè va fer un partidàs i jo crec que no ha de tornar a seure. Vitor Reis. A mi Vitor Reis, jo sé que hi ha molta gent amb molts dubtes, jo crec que ens hem quedat amb la imatge dels primers partits, però últimament se'l veia molt més segur, molt més assentat dins l'equip. És el que deies al principi, fotrà cagades perquè al final és un noi de 19 anys, però que és un tio que ens donarà molt. Però perquè ens doni molt, ha de continuar creixent, i per créixer ha de jugar. Els entrenaments ajuden molt, però al final l'experiència que necessita un tio de 19 que ja té la tècnica, al final és veure's en situacions de partit i és créixer en aquí. I crec que Vitor Reis pot ser un molt, molt bon central i que ho pot ser en breu. No estic dient que sigui un molt bon central dintre de 2 anys, és que crec que ho pot ser ja en breu. Però hem de donar aquesta confiança i aquesta continuïtat. Jo, com us dic, jo l'he vist bastant més assentat en els últims partits. Llavors, continuem.
A la dreta jo torno amb Hugo Rincón fent de carriler, jo em carrego Arnau una altra vegada, ho sento molt, però jo ho faria això. Com a molt aquí et compro si Arnau per Vitor Reis, encara t'ho compraria per tema d'experiència i tal, però jo crec que si has decidit fer un toc d'atenció, si has decidit fer un càstig, o això és la sensació que jo tinc, jo no sé si és general o no, però jo la sensació que tinc és que la suplència d'Arnau ve molt relacionada amb aquella imatge d'aquella enganxada que van tenir a Montilivi. És el que em penso, no sé. I em quadra amb les declaracions que si d'egos, que si tal, però bueno, deixem aquest tema. Anem a la línia de davant. Jo a la línia de davant, doncs Witsel, Ounahi i Bryan Gil. Jo aquí em carrego a Ivan Martín. Per què? Perquè Ivan Martín crec ens aporta molt joc de toque en curt, molt de mobilitat així en curt, però crec que ara mateix en aquest moment que estem no és bo que busquem això, perquè a la que perdi dos pilotes, per començar, perquè a la que perdi dos pilotes començarà el run-run al públic i això es traslladarà a la gespa. Llavors, no crec que s'hagi de fer un equip pensant en el públic, però sí que al final és que estem parlant d'una situació que perjudicaria a l'equip, a la meva forma de veure. Jo què faria? Doncs Bryan Gil i Ounahi. La imatge els he posat al revés, ara m'estic endonant, no la modificaré. Jo faria a cama canviada. Bryan Gil per la dreta i Ounahi per l'esquerra. Per què? Perquè tendeixin a anar-se cap endins tenint xut directe. I la banda sencera pels dos carrilers que et venen per darrere, pels dos motos d'Hugo Rincón i Àlex Moreno. És el que jo faria. Joc de banda pels carrilers i els mitjos que tirin cap al centre, que es centrin més. Que no vagin a banda, que es tirin més diagonals per anar-se cap endins. I a dalt, això és el que m'agradaria molt veure. Una parella Stuani-Banat, per a mi, podria donar moltíssim rendiment. Banat, pel que l'hem vist, té molta mobilitat, és un davanter molt mòbil, és un davanter molt de baixar rebre, de donar-la de cares, de connexió amb els companys, amb la resta, i Stuani és més un davanter centre més típic de fixar els centrals, d'estar allà dalt, d'esperar rematades, de lluitar-lo tot, i de més. I crec que aquesta parella podria ser molt interessant. I jo el que buscaria avui, i veurem si contra el València també, és això, és un futbol una miqueta més directe. Tampoc vull dir buscar la pilotada llarga constantment, però sí un futbol més directe, de buscar més l'esquena dels centrals amb Banat, de buscar més una segona jugada, de fotre la pilota amunt, que Stuani la baixi, tingui a Banat fent de company al costat, que puguin jugar, que la puguin aguantar una miqueta fins que arribi aquesta segona línia, que, hòstia, amb Bryan Gil i Ounahi tenim una segona línia molt potent, i si a sobre ens tenim les motos d'Hugo Rincón i Àlex Moreno pujant per les bandes, crec que amb aquest sistema podríem fer molt de mal a qualsevol rival. No sé què farà Mitchell, crec que tirarà o s'assemblarà molt més al primer 11 que s'he posat. No sé què van ser vosaltres, no sé si veieu massa fumada al meu 11, no sé què creieu. Doncs vinga, fins aquí. Em vaig prometre no fer els vídeos tan llargs perquè alguns se m'està allargant fins i tot a la mitja hora. Intentaré a partir d'ara que siguin més d'entorn als 10-15 minuts. Intentaré aconseguir-ho. A veure què tenim aquesta tarda, a veure si tots podem gaudir d'un bon joc a l'estadi, a veure si podem celebrar junts una victòria que ens donaria 3 punts molt importants, sobretot de cara a la moral de l'equip. Penseu que si traiem els 3 punts, el següent partit és a casa també contra el València, dissabte, crec que a les 2, no estic segur, no he mirat l'hora, canviaria molt la cosa. Llavors jo us demanaria, recolzem l'equip, oblidem-nos del que ha passat fins ara, recolzem fins i tot Asprilla si juga, per entendre'ns, perquè ens necessiten. Un equip quan està moralment tan tocat necessita el recolzament de la seva afició. Últimament jo tinc la sensació que juguen més còmodes a fora que a casa. Intentem demostrar que estem amb ells, intentem demostrar que seguim estimant la samarreta. Estic segur que ho fem i més que alguns jugadors que continuen estant a l'estadi, però enteneu-me, hem de demostrar que estem allà, que estem al seu costat, i si les coses no van bé, esperem-nos al final del partit o al minut 80-85 a expressar-ho. No traslladem els nervis a l'equip, que és el que crec que és el pitjor que podem fer. Dit això, tothom és lliure, lògicament, de fer el que vulgui. Jo la meva visió és aquesta. L'equip ens necessita i l'hauríem de recolzar al 100%. I no m'allargo més. Ara sí, aquí ho deixo aquest
prepartit d'aquest importantíssim derbi que viurem en unes hores a Montilivi. Fins aquí arriba avui els cunyats de Montilivi.